tant, no vull pagar i, a més, no hi ha cap possibilitat de posar cap multa, no és cap sanció, no n'hi ha cap infracció. El que estem pagant és que, el que estem parlant simplement és que no es paga una factura privada d'una empresa, com tantes factures que hi ha que no es paguen. L'empresa llavors que reclami, però no hi ha cap mena de prohibició en el Codi de Circulació, cap obligació, cap infracció, i per tant no pot haver-hi cap multa. El que és estrany és que el govern de la Generalitat es preocupi només de les factures impagades a Abertis i no de les milers, centenars de milers de factures impagades que poden tenir i que tenen les empreses, els autònoms, els professionals i tots aquells que fan una activitat econòmica a Catalunya. Moltes gràcies. Miri com la pròpia Abertis, la nota que ha posat en els peatges, diu podria ser una infracció, perquè no és una infracció. Llavors, en el cas de que el conseller Puig faci aquestes instruccions i es posem a disposició com a Solidaritat Catalana per la Independència de les persones que la rebin com a assistència jurídica, que inclourà la denúncia a Fiscalia per si pot ser constitutiva d'un delicte d'abús d'autoritat, d'exaccions il·legals, de coaccions, etc. Perquè no existeix aquesta... Miri, també, com la nota del Govern de la Generalitat, no diu quin article s'està vulnerant, perquè no existeix aquell article. Parla del Codi de la Circulació, però no diu l'article, perquè no existeix. No hi ha cap infracció per no pagar, cap infracció administrativa, que es pugui posar una multa. Insisteixo, és com no pagar qualsevol altra factura, de qualsevol empresa o de qualsevol persona. Res més. Què li sembla la postura?